Grup Oix és una empresa que la seva visió és que tenim uns boscos a Catalunya totalment infravalorats i amb un procés excedentari, és a dir, tenim una infrautilització de la massa forestal que tenim a Catalunya i la nostra missió és aconseguir treure aquesta massa forestal per convertir-la en producte. Llavors, per fer-ho, el que fem nosaltres és tenim primer el primer procés productiu de transformació de matèria prima, el tronc, el transformem en taula i estella, la taula, que és el tauló, pel qual podem fer servir tant per embalatge, en aquest cas principalment l'hem fet servir històricament per embalatge, i ara hem fet aquesta aposta per una nova segona transformació, que és per elements de construcció, com és la biga laminada i el contralaminat de fusta per murs de càrrega i edificació en alçada. A Catalunya som aforestats, que es diu, és a dir, tenim més massa forestal de la que es recomana al territori. I això ens passa perquè no tenim prou gestió forestal. No gestionem prou bé les masses. El risc principal és la continuïtat del bosc. Si tenim un incendi en un extrem del país, al tenir els boscos tan crescuts, sense discontinuïtat, aquest bosc pot afectar a tot el conjunt del bosc català. Això implica un risc molt alt de la pèrdua d'aquell CO2 que hem aconseguit estalviar. Com a societat, no hem sigut prou eficients amb la gestió del recurs, però hem sigut molt bons amb l'estalvi del CO2. L'arbre va creixent i va guardant CO2 en el seu tronc. De manera que un dia ens trobem que ens hem passat de creixement i posem en risc aquest estalvi de CO2. Llavors, el que proposem nosaltres és, si fem una gestió correcta i adequada, podrem circularitzar aquest CO2. Un cercle virtuós en el que no emetem CO2 i, a més, som generadors de nova captura. Nosaltres estem col·locats a Puig-reig. Puig-reig està al centre de Catalunya i ens trobem en una posició estratègica perquè som al punt mig entre les masses del nord, que són les més forestals, i el sud, que són els consumidors d'aquest producte. El nostre objectiu, encara que sembli estrany d'un industrial, és poder pagar més cara la matèria prima. Perquè el que trobem és que no valoritzem prou com perquè la matèria prima tingui prou valor perquè la gent s'hi volqui a gestionar aquella matèria prima. Nosaltres tenim com a objectiu és aconseguir productes de prou valor afegit que traccioni correctament amb un increment de preu al tronc perquè animi aquesta gestió forestal per millorar l'equilibri territorial, gestionar més producte, anar a la indústria, tenir més matèria prima, més producte acabat, valoritzar i generar aquest cercle virtuós de valorització de producte local. A través d'un recurs que està infrautilitzat però que és molt valuós, intentem catalitzar productes que substitueixen productes que no ho són. És a dir, els murs de càrrega per edificació en estructura normalment són de formigó o de materials ceràmics que impliquen un alt consum tèrmic i d'energia. Això implica un alt consum de CO2 i alliberar molt CO2. Tenim la fusta, que és capturador de CO2, és a dir, en el seu procés de transformació no genera prou CO2 com CO2 amagatzem. Per tant, tenim un producte negatiu on ara hi ha un producte molt positiu. Aquelles parts on el formigó no cal que hi sigui, nosaltres posar-hi un producte estructural de fusta que, en canvi d'emetre CO2 en el seu procés productiu, emmagatzema CO2 en el seu procés productiu. Tenim molts recursos a l'abast, per la part bona i per la part dolenta. Per la part dolenta perquè no els hem gestionat, per la part bona tenim aquesta gran oportunitat i, per tant, no hem de deixar perdre aquesta oportunitat que tenim com a país, com a institucions i com a empreses.